Al llarg de la història de València tenim, malauradament, testimonis d'autèntiques barbaritats urbanístiques i arquitectòniques. Bé per indolència, per falta de respecte al llegat històric, per manca de planificació, per, oiga, un malentendido, no, és que això és modern, això és modern no és coent, escolta. En fi, per deixadesa o simplement perquè ningú va pensar millor i allò es va fer i ningú va pensar. La ciutat està plena d'autèntiques pífies, quan no barbaritats, que són, diguem, l'autèntica cara B del Cap i Casal, no? Tots tenim en la ment aquests llocs, en fi, bonicos, emblemàtics, no? El Mercat Central, el Micalet, allò... Bueno, doncs hi ha una cara B de cutror, per dir així. Si Quentin Tarantino haguera de rodar una pel·lícula en València, probablement triaria com a escenari algun d'estos llocs. En fi, per a rematar temporada, en presència presencial, arriba l'última traca de barris de la temporada amb el coeter inquiet. Què tal? Carles Coscollà, què tal? Com estàs, Monico? Molt bon dia. Gran plaer. Escolta, un rànquing, un top 10 de barbaritats urbanístiques i arquitectòniques de la ciutat. Bona idea, perquè n'hi ha, Bueno, venim d'un any molt difícil, d'un any pandèmic en el qual tots hem estat tancats a casa i jo crec que aquesta funció que hem anat fent estos mesos explicant coses boniques que tenia la ciutat, perquè hem parlat de l'hospital, hem parlat de la Universitat de la Nau, hem parlat de l'Estació del Nord, coses monumentals, però també tenia, en un any dur, explicar coses dures de la ciutat i podíem fer referència en este top 10 a aquestes top 10 pandèmies que té la ciutat de València. Molt bé, doncs no estan situades de l'1 al 10, diguem, que seria el top 1 o el 3. Bé, les ha col·locat Carles com li ha aparegut. I en el número 1, el nom està allà. Així està la imatge d'esta mole de ciment que tenim i de formigó. Jo sempre he pensat, quan passava per ahir, mira, i ho dia a la meva dona, carinyo, jo trobo que el dia que s'inauguri l'estadi haurà passat la crisi. Crec que han passat 3 o 4 crisis, inclosa la sanitària, i el punyetero no Mestalla no se fa. Sí, doncs calculeu des del 2004, que comença el projecte, posteriorment 2006 la presentació, etc. Fixeu-se, l'ATE, que és l'acció territorial estratègica en la qual ara s'està remodelant, diu que acaba 2025. Estem parlant de que, clar, ja estem ampliant i ampliant dates i dates en uns projectes que van reduint aquest projecte original. És el símbol de la gran barbaritat. Les barbaritats estan molt associades al concepte nou. Nou Mestalla, de quan fa fer la falla Nou Campanar, el barri de Nou Orriols... N'hi ha certes barbaritats en València que posant-li darrere el concepte nou ja pareix que estaven justificades, no? I este és un cas paradigmàtic de lo que és la bombolla, del que va suposar les esperances de molta gent que va posar comerços al voltant i que avui mateixa estan en debat ara en la Conselleria d'Economia, que ja ha passat per la Conselleria de Territori i l'Ajuntament de València té clar, segons el que ha comentat tant Sandra Gómez com Borja San Juan, de que ja s'executa l'AT i d'alguna forma han de començar a demanar responsabilitats al València Club de Futbol, a la direcció del València Club de Futbol, que està fent una gestió desastrosa per el que ve a ser, per exemple, una cosa tan senzilla com haver potenciat que es farà un hotel al costat on està l'antic Mestalla per a veure els terrenys d'allò, per a començar, i tot el que és el poliesportiu de Benicalap, els terrenys urbanitzables que tenen que anar al costat, que això el València s'ha de comprometre a fer-ho, i res de res, no? I en aquest punt estem, per tant, posició de l'Ajuntament, exigir ja al València que es posa seriós i que això no és un cachondeo, això no és una ciutat de pandereta, vull dir, sí, estem demanant responsabilitats han incomplit tots i cada un dels compromisos, com molt bé sabeu, Meriton, que la llàstima és que una empresa que gestiona d'esta manera tan xapussera el club de les nostres entreteles i del nostre sentiment aparega al costat, esta barbaritat, al costat del València. En fi, anem a la segona barbaritat, també, diguem, amb l'epítet, l'apel·latiu nou, per davant, nou cementeri. Clar, jo com soc de poble no sabia ni que existia. Això què és este afegitó modern? Bueno, modern, en fi, no sé si dir... Sí, contemporani, no sé. Sí, el cementeri de València és un cementeri que s'ha anat degradant en els anys, sobretot en la qüestió estètica. Un cementeri el tenim associat a les ciutats més importants, a llocs tranquils, en molts d'arbres, inclús en les tombes molt escultòricament treballades, però en el cas del cementeri de València ha arribat fins a degradar-se a aquest punt.
L'ampliació última, tenim així aquest exemple, no? Esta és l'entrada a una de les entrades al cementeri de València, no? Així tenim la V30, a l'altre costat, just pegat, la via de l'AVE, d'entrada a la ciutat, i un terreny sense ni tan sols un cartell, una porta trasera que pareix un magatzem. Bueno, doncs ahí tenim part del cementeri, esteu veient, no? Part del cementeri de la ciutat de València. A l'altre costat tenim una vergonya pràcticament semblant, no? Ni una ombra, ni un lloc de descans, ni un lloc per a reflexionar, per a passar, per a estar, per a passejar, no existeix. I per tant, pareix això, un pur magatzem, i això és una vergonya que s'hauríem de plantejar bé de temps enrere i podríem posar-la en l'agenda, no? De coses que han de repensar-se en la ciutat. Que poca sensibilitat, no? I quina llàstima, perquè les persones que ho han deixat, que ens han deixat i que ho han donat treball i vida per a la nostra ciutat, mereixen alguna millor. Dies molt proper d'ahir, nou llit del Túria. A veure, com a obra d'enginyeria, qui pot negar que és fantàstica? Però, clar, realment aquest projecte que ha liderat Joan Ribó, que l'Ajuntament de València havia impulsat de fer un jardí en un lloc però quan venen riuades ha de donar de sí, és realment factible? Se li pot donar un altre aire a aquest paisatge tan dur? Aquestes són les dues perspectives davant d'aquest drama. 50 anys de drama en el qual tenim un mur al sud de la ciutat que ens divideix tots els pobles, Xirivella, per exemple, té part del poble en les dues bandes del riu. Quines dues solucions se troben d'alguna forma parxes? Perquè és molt difícil fer-les. Una és fer aquestes passarel·les peatonals, intentar dignificar el que és un pas d'un lloc a un altre, i per altra banda intentar veure, com bé has dit, intentant evitar que l'aigua o les riuades puguen ser un entrebanc, alguna mena de passeig, de jardí verd, de renovació, que és el que estan intentant també des de l'Ajuntament i les passarel·les des de la Conselleria ara mateix. Però, clar, aquesta barbaritat de fa 50 anys és molt difícil de tractar, és molt difícil de revertir. I tenim associats a la cultura popular aquests grans cartells d'Aimar i te quiero, que quan passem en l'autopista els llegim, i que són les declaracions d'amor que es fan molt perillosament en les caigudes del riu. Si més no hi hagueren grafitis en certa gràcia, que també és de veres que hi ha solars en moltes localitats i també a València, on tenen possibilitats, artistes genials, tenen un espai realment fantàstic, però és un poc així, Aimar i te quiero. Recordem tot això que posava viva el Papa i ara posa viva el Fari, no? Esta és molt bona. Per a quan no sé si n'hi ha un llibre de les pintades i els significats de les pintades i la vida que hi ha darrere d'aixos blocs de formigó en el nou llit del Túria. Ens ubiquem en el polígon Vara de Quart per a servir-los a tots vostès este diari, esta casa i esta televisió. I segons indica Carles Coscollà, i nosaltres, en fi, estaríem d'acord, és de veres, és un poc el pati traser de la ciutat. És un polígon. A veure, això està molt abandonat, també. Sí, està molt abandonat. Encara que la gestió dels polígons sempre és complexa, per a un ajuntament, per al Departament d'Urbanisme d'un ajuntament. De les responsabilitats. És l'únic que té València, també. Vull dir, no ha de gestionar 8 polígons, ha de gestionar un, no? És de veres que ara s'ha plantejat un programa per a intentar, sobretot, serveis públics que no arriben. No arriba l'autobús B, no arriben el metro, no arriba tramvies, no arriben serveis de mobilitat. I és veritat que molts solars funciona pràcticament de magatzem. El que això és polígon industrial d'indústria té poc, perquè n'hi ha molt de zona per a deixar coses o per a endur-se coses dins de la ciutat. I, per tant, aquesta percepció de que n'hi ha un potencial dins de la ciutat, que podria ser una zona tecnològica, que tal volta s'ha emportat la Marina, i han tingut que construir l'aposta en la Marina, quan teníem així un polígon industrial que podria ser un focus d'interès. Crec que s'està intentant, s'estan fent projectes, la gent que pot estar interessada dins o que viu a prop pot buscar polígon Vara de Quart, projectes nous de l'Ajuntament, però és de veres que històricament el polígon Vara de Quart ha sigut el pati traser de la ciutat de València, el que ens ha aportat el menjar perquè se guardava així, o els mobles perquè se guardaven així, però després no ha tingut aquesta dignificació de tants treballadors que venen dia a dia. Com vosaltres mateixes. Un altre lloc, en efecte, així se fan els diaris principals del Cap i Casal, en efecte. La ciutat fallera, un altre lloc, un projecte, un somni del mestre Regino Mas
i companyia, que ara ha quedat com un lloc al que li falten també per a ser habilitada realment com una autèntica ciutat fallera, afegint-li la crisi tremenda que té el sector, els artistes fallers que estan passant fatal, no? Sí, evidentment. O sea, la consecució de ser patrimoni immaterial de la humanitat ha vingut després, la crisi de la pandèmia, per a donar-li com l'altra, una arruixada d'aigua freda al sector faller. Però és que damunt Ciutat Fallera, que ja porta, com bé has dit, un munt d'anys ahir, és un lloc que la ciutat jo crec que hauria d'estar orgullosa. Quanta gent pararíem pel carrer, li preguntaríem el nom de 3 artistes fallers, de 3 pirotècnics, de 3 compositors o compositores de música valenciana, i se quedarien parats, no? De dir, no sé dir 3 noms de la nostra ciutat, i allí estan els artistes fallers, allí fan les meravelles que veiem cada any a la ciutat. Bé, estan en unes zones que n'hi ha un poc d'aluminosi, que tenen dèficits d'intentar coordinar tot el que és el polígon. Bé, doncs una altra barbaritat que tenim a la ciutat de València que cal repensar-se i intentar dignificar almenys la vida de l'artista faller. En el número 6, esta biblioteca de música. Jo crec que aquesta barbaritat és prou menys coneguda. A veure, conta'ns. Prou menys coneguda. Teniu 2 pisos, és a dir, teniu el pis de baix, que alguna gent pot conèixer, que és l'hemeroteca, estem parlant Plaza Maguncia, Tres Forques. La part de dalt, és a dir, el que és la zona del primer pis, tot allò és una cosa que és molt desconeguda, com bé dius. És la Biblioteca de Música de València. Partitures, bueno, 10.000, milers de partitures n'hi ha ahí. De tot, òperes, sarsueles, pasdobles, trios de corda, obres per a piano i veu. I això per què no està en el Palau de la Música? Perquè no està en el Palau de la Música, perquè no està en Sant Miquel dels Reis. Perquè no està... Pues està allà, guardat, i aleshores tu arribes allà i toques a un timbre, te baixen 3 tomos aixina de grossos, que és l'índex del que tenen dalt, no te deixen pujar, i aleshores tu, d'una ciència infusa, sense veure el paper, demanes, vull que esta òpera, este paso doble i esta obra per a cor. Te les fotocopien i te les baixen. És que és fortíssim. El nivell de tecnificació... Ni digitalització, ni prestigi dels compositors que n'hi ha. N'hi ha una obra molt curiosa, que la podeu buscar, que es diu, un llibre es diu 1000 músics valencians, 1000 músicos valencianos, de Bernardo Adán Ferrero. Està basada en aquesta biblioteca. L'únic que va anar és a aquesta biblioteca a recuperar tots els compositors, 1000 músics valencians, en les seues obres, en les seues composicions, i per posar el cas d'un compositor de Bocairent, Àngel Bernat, que va composar l'última nit abans de que el fusellaren unes àries per a piano i veu, la nit abans de que t'anaven a fusellar, i estan ahí guardades com si res, totalment oblidades. Jo convidaria que, per favor, qui siga, ha de posar-se en marxa per a dignificar esta biblioteca. Esta ciutat de música, no poden estar aquest llegat de tresors conforme està. En el número 7, el circuit de Fórmula 1, avui d'actualitat també, perquè els veïns de l'entorn estan queixant-se del xabolisme. Però és que, clar, l'abandó és total. El xabolisme, i també tenim al costat dins el cementeri del port de Nazaret, vull dir, dins n'hi ha un cementeri pròpiament, vull dir, és que és fortíssim, no? Jo crec que el circuit de Fórmula 1 va ser allò que es deia flor d'un dia i es va quedar allà. Es va quedar allà tancant una zona de la ciutat i que dona aquesta imatge, no? Dona aquesta imatge de la carretereta pròpiament, d'on era el circuit, i que després deixa quilòmetres i quilòmetres de solar en el qual ni s'han fet res ni està... allò va ser un model de ciutat que visquerem, un model de ciutat que era per a un dia fem tota una infraestructura tremenda de la ciutat. S'embogirem, com a ciutat s'embogirem, i ara toca veure com absorbim tota la festa que ens va ben pegar, i aquest és un gran exemple, el circuit de Fórmula 1, que recordeu, per exemple, el Camí de les Moreres, un pas que és l'únic que n'hi ha per anar a Nazaret. Bueno, això ha passat molts anys tancat. És que inclús l'única forma que tenien els veïns de Nazaret de tornar a València per el circuit de Fórmula 1 estava tancada, no? És molt fort. En fi, els veïns de Nazaret tenen tantes coses per les que queixar-se i reivindicar. La platja de Vies, en el número 8, altre dels murs de la ciutat, que separa la ciutat i una altra... Sí, separa... Altra barbaritat.
separa Sant Marcelí No és que sigui una Marilla. barbaritat que els trens circulen per les vies, però que estiga en el vell mig de la ciutat, sí, no? Clar, el soterrament, parlant l'altre dia que fèiem el programa sobre el Parc Central, parlant que tota l'operació del soterrament costa 3.000 milions d'euros. 3.000 milions d'euros, començar a parlar-ne. No? Si algú posa 3.000 milions d'euros damunt la taula, comencem a parlar. Clar, però és una barbaritat només pel fet de que, quan es va fer tota l'operació no van pensar en soterrar, i dos, el fet de que no isquen els trens cap al nord directament de la ciutat i que l'estació del nord no estigui en el nord fa que tota la ciutat estigui com una piruleta. Si doneu compte, la ciutat és com un rodolí, doncs com una piruleta està tallada pel mig, no? És com si el palet de la piruleta foren tots aquestes platja de vies, que és enorme. Una zona allà al cantonet ja té el Parc Central des de fa. Vinga, poquet a poquet, hi ha una zona jardinada, ja sabeu. Es queda el número 9, molt ràpidament, el camí real per acabar en una altra barbaritat que jo crec que quasi cada dia vegem. Ràpidament, una quantitat de zones degradades pegades a lo que era el projecte del Parc Central. Una d'elles és el camí real, però tenim també per la zona de Malilla, inclús arribant quasi a la Nova Fe. Este és el nivell de degradament i ningú. Quanta faena tenim per fer a la ciutat i coses que se van fer malament en els anys 60, com per exemple este edifici de la plaça de l'Ajuntament. Clar, és un símbol, És un símbol. És un símbol de gran cagada de la ciutat de València, no? Sí, és evidentment, si vegem tota la plaça de l'Ajuntament feta per Gerlich i, diguem-ne, simbolitzant el que és la modernitat de la ciutat, perquè està l'edifici Correus, el que és l'antiga estació del Nord, l'edifici de l'Ajuntament, totes les revoltes s'han fet allà en la pròpia plaça de l'Ajuntament, totes les manifestacions tenen lloc allí, i en un moment donat n'hi havia un lloc massa revolucionari pel franquisme, un lloc de concentració republicana, sindical, que era la Font d'Espanya, que just era l'únic que s'havia quedat de les reformes anteriors. Així tenim la Font d'Espanya. Este era l'edifici que hi havia. Este era l'edifici que hi havia, i per tant això és l'únic que la República va dir això deixem-ho, perquè això és testimoni de la història, això és testimoni de la ciutat popular valenciana, i que perquè siga el franquisme va llevar d'allà, li va semblar mal i va cascar aquest edifici acristal·lat horrible que si es posem en la plaça de l'Ajuntament en el centre el detectarem de seguida, perquè tots els edificis blancs monumentals i de sobte aquest edifici d'oficines alguna cosa haurem de fer, no? Hem fet un top 10 i este era un símbol final per a tancar. Per a rematar, el que podia haver sigut... Que són barbaritats, però també són reptes. Molts d'ells s'estan assumint, però són reptes de la ciutat. En un futur, ara que ve després de la crisi pandèmica, quins deures tenim? I són 10 reptes. Convertim-ho, per tant, en oportunitat, si te sembla. Gràcies, Carles, molt bon estiu, un plaer tancar temporada amb tu. Moltíssimes gràcies. Continuarem la pròxima parlant de les nostres coses de València. Ara la previsió de l'oratge, a veure com tenim el dia per avui.